Y al final de la película, el toro se pone encima de la madre del protagonista. De ahí el título. Toro sobre mi madre. Punto final. Escolta, Johan, hi ha una coseta que no entenc. Si en aquest cine estan fent el Barça-Madrid, al Camp Nou, què hi fan? La segona part de Crepúsculo? No, hombre, no, Charlie. Aquí hacen el Barça Madrid. Si quieres te cuento al final. No vull saber-ho, no vull saber com acaba. Charlie. Puyol, Xavi, Alsustarrin, Iniesta. El argumento. El equipo del Barça se enfrenta al eterno rival. El partido será duro. En un momento dado, cualquiera puede ganar. I? Ya está, no puede nada más. Calla, goita, mira, ara començo. ¡Pero, Charlie! ¡Estoy intolerable! Què passa, Johan? Però què passa? Hombre, no han puesto el anuncio de Movie Record. Movie Record! Lo can és lo puto clan. Som la gent blau, gran... Oh, Puggy, ma che fai giocando con un ossito? Que no és Laten, que no és un osito, és lo dubo de la campanya d'UNICEF contra la sida infantil. És molt important, com per nosaltres guanyar el Madrid. És com un altre títol, ho entens? Capito. Io giocherei la seconda parte e porto un amuleto della suerte. Guarda, una pota de coniglio. Ibracadabra. Sicuro che marco. Hosti, paio, quina casualitat. Jo també sempre porto una pota de la sort. Mire. Mamma mia. Això sí que és una bona pota. Al principi molesta una mica, però al final t'acostumes. Mas io también tengo otro amuleto. Un trèvol de 4 fulli. Toma ja. Això no és res. Jo porto un gerani de 400 fulles. Això sí que és sort. Lo puto Puggy. Que aquí lo puto només ho dic jo, Si no portem mala sort. ¿De quién es este paraguas? Joan, va, home, avança una mica, que no arribem al partido, Però que no veu que el seu cotxe és com una cafetera? Que no ho veu? I a més, que no veu que estem en un atasco? Això no avança. Bueno, escolta, Joan, si no ens movem, tampoc gastem energia, És un ahorro, no? Però va, posa la ràdio, que sentim el Lluís Maria Punyal, o el Joan Maria Prou. En tots els Barça-Madrid, els jugadors culers han fet servir 1.700.202 vegades la cama dreta i 800.130... Cuidado, Joan, que us ataquen! No, president, és un d'aquests que neteixen vidres, home. Un sense postres, no? Sense sostre. Oiga, deja de limpiar los cristales, que los gasta. Sí, usplau. Tant de gust, No, president, que vol que li doni alguna cosa. Per a menjar. Per menjar. Haver-ho dit abans, Per menjar, Vinga. Però escolta què fa, Si només l'ha utilitzat 20 vegades. Deseable, Perdona, tio, no he pogut agafar l'avió abans. Com mola, Rudi! Tu i jo com els vells temps! Give me 5. Tiqui, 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 tiqui. Manolo! Dragon Khan! On vas amb una bufanda de la penya? Si tu eres del Barça. Tio, que no és de la penya, és del Barça. Mira. Futbol Club de Barcelona. Menys mal que m'ho has dit, perquè si no em pensava que era de la penya. I a més, quan ningú no mira, la giro i... Uala! Uala, tio! Barça! Barça!